Va, xiquets, que tenim públic. A veure si ens lluïm. Al cap de tants anys em fas una visita. I clar, m'he sentit major. I bé, Maria Teresa, com està la nostra orde de la Sagrada Família de Bordeus? Treballant per a fer d'este món un lloc més just i millor. Com vostè i tots els membres de la nostra Santa Mare Església. Bé, esperem que el Senyor ens ajude. I digues, què vol de la meua diòcesi la Santa Orde? No, l'orde no res que jo sàpia. Ah. Però esta humil servidora li voldria demanar un favor. T'escolte? No sé com començar. Pel principi. Va ser allí, a Tui, arran de les seues visites. En tots els anys que han passat des d'aleshores no he oblidat mai la seua manera d'encarar-se a les coses. A mon pare i als que pensaven com ell. Es podria dir que eixa manera d'entendre l'obra de l'Església em va il·luminar. Vols dir que gràcies a mi eres monja? Me n'alegre, però és que jo no sé què dir en estos casos. Així que estalvia't la resta del començament i ves al gra. Clar, perdó. Li volia demanar faena. Ah, sí? No, bé, on siga. Però que siga a prop d'eixa manera d'entendre l'apostolat. Si m'ho permet, li he de confessar que en tots els llocs no s'entén l'Evangeli com el proclama el concili. Què m'has de dir? Avant! Perdó, però crec que és urgent. Entra, què passa? Això no podrà dir que no. Franco. Una carta de Franco. Contesta que sí, que aniré. Així que vols faena. No sé on estem. Que no sé per on he de continuar, Vicent. Ja no arribem. Si és que arribem. Molt bé. Fes mitja volta si pots, Manel, i anem cap a casa. Què? A veure, Manel, si no sabem per on hem d'anar, no té sentit que continuem. No podem no anar allí, Vicent. És el Generalíssim. Si anem en direcció contrària, veuràs tu. Bon dia, agent. Bon dia. Ens esperen, és que ens hem perdut. Continuen per este camí i agafen la segona desviació a la dreta. Al final veuran la casa. Moltes gràcies, agent. Bon servici. Arriba una hora tard. Ho lamento, t'asseguro que ho lamentes. Perdoni'm, excel·lència, per el retard, però la veritat és que els hem perdut, ni més ni menys. Els camins del Senyor haurien d'estar més ben senyalitzats. Em deixa el seu home. Sí, naturalment. Els hauries d'haver vist, com si es disposaren a fusellar algú. Ha sigut com a Endaya, però al revés. Si allí Hitler va haver d'esperar Franco, així ha sigut Franco qui ha hagut d'esperar. Així és el meu cosí. Sí. Què voleu? Estàs
es la casa del senyor. Casa del senyor? Monsenyor! Monsenyor! Deixa de dir monsenyor i dis-me què passa. Uns joves li han pegat una pallissa al pare Esteban en la Com? parròquia. Per què? Han destrossat l'església i tot. Qui ha sigut? Han dit que eren de la Guàrdia General de Franco. I el pare Esteban està bé? No. Avisa a Escudero, que se'n vinga amb mi. Ja sé que sóc el president de la conferència i jo assumís la teua decisió i la de la majoria. Escolta, naturalment, tu pots exposar-li al Sant Pare les teues opinions, encara que no siguen les meues, les nostres. Escolta, Vicent, crec que cadascú fem el que creiem que hem de fer. I jo també. Qui és ara? Monsenyor? Déu meu! Un mete! Un mete! Tu què en penses? Eixirà elegit? Jo no pense, Rafael. Ara bé, ell sempre ha sigut difícil. Ser president de la conferència episcopal és com ser... El papa espanyol. ni més ni menys. Quan és la votació? Dimarts. I si guanya, què farà el govern? Millor dit, què farà ell? Perquè no crec que el deixem fer el que vol. Monseñor Álvarez Muñiz. Vicent, Enrique y Tarancón. Monseñor Barredo. Vicent, Enrique y Tarancón. Monseñor Aramendia. Vicent, Enrique y Tarancón. Monseñor Balcells. Vicent, Enrique y Tarancón. Monseñor Llorente Viña. Vicent, Enrique y Tarancón. Tarancón. Tarancón, per fi. Això es posa interessant. Ja teniu titular? No te'l copies, eh? No, nosaltres posarem. La situació està encesa en flames. Perdó, no sé què faig, però sempre arriba tard. A voltes pense que és perquè vaig néixer un poc tard. José María Patino? Martín Patino. Perdona, acompanya'm. No em passes cap telefonada. Vicent, Enrique i Tarancón, nomenat nou president de la conferència episcopal. La nova església elegeix com a mandatari un aperturista liberal. Incertesa en el futur de l'església espanyola. Bé, encara que no els he llegit tots, diuen el que era previsible en cada cas. Això penses tu? Tot i que sóc jesuïta, conec l'estat actual dels diversos corrents de l'episcopat. O precisament perquè eres jesuïta. Per què m'ha cridat? Sé que estàs molt ben informat del que passa en la nostra església, tant per dins com per fora. Saps qui és Tarancón. Saps molt bé com és la conferència episcopal. Coneixes les directrius del Vaticà i vius sota este govern a les ordres d'un dictador. Tu què creus que farà ara Tarancón? Tarancón farà el que li deixen fer. Té el suport del papa, té el suport de part dels bisbes i dels cardenals, però no dels més significatius, i té enemics en el règim que voldrien veure'l tancat. Amb això es pot fer ben poc, sobretot si es pretén canviar les relacions entre l'Estat i l'Església. Necessitaria més suport del que ja té.
No sé si he contestat la seva pregunta. Sí. Necessite ajuda. Ha de ser ara o mai. Este país no pot continuar així o qualsevol dia tornarà a explotar. De manera que jo necessite algú intel·ligent amb un sentit de l'estratègia que jo no tinc. Algú que tinga una ideologia, a més de religiosa, social i política. La proposta et pot pareixer sorprenent perquè no es coneixem, però jo també m'he informat. Vol que l'ajude? Sí, com a mínim puntualment. Solc dir el que pense. Ja en som dos. I pot ser que en moltes ocasions no estiguem d'acord. Això espere. No cal que em contestes immediatament. M'imagine que ho hauràs de consultar als teus superiors. De manera que no tinguem pressa. Ho podem parlar més tranquil·lament. Demà? O després demà? Javier, acompanya al padre Patino, per favor. A veure, pare. No deu ser vostè família del cineasta Basilio Martín Patino? L'Evangeli no s'ha de lligar a cap règim. No se'l pot apropiar ningú en exclusiva. Jo no dic que l'Església s'haja de mantindre al marge del govern. Al contrari, l'Església ha de ser un element de reconciliació. Jo sóc el primer que reconeix que este règim ha fet coses bones. Però 20 anys són molts anys. I no els podem firmar un xec en blanc perquè facin el que vulguin. Hi ha coses que no s'han d'assumir i de les quals no hem de ser còmplices. Eminència, l'Església té l'obligació en consciència de donar suport al règim fins i tot quan el règim comet errors i injustícies. Fets molt propi dels homes. Com diu vostè? Dic que no oblide que este règim és el que té, per encàrrec diví, una missió transcendental, fins i tot sagrada. Tornar-li a Espanya la seva pròpia faç i garantir la unitat catòlica. Vostè no m'ha escoltat. Mire, Eminència, jo sempre li faré costat a este règim perquè crec que Francisco Franco és un enviat de Déu. I estic totalment convençut que Pau VI no fa ara mateix cap favor a l'Església d'Espanya perquè és partidari de la democràcia cristiana, l'esterilitat de la qual ja ha quedat patent en altres països. No comprenc aquest llenguatge en un cristià, i molt menys en un home de Déu. Així no es podem entendre. Perdó. Disculpen. Què passa? És del Palau del Pardo. M'acaba de nomenar conseller d'Estat. Què? No ho entenc. Suposa que Franco creu que la millor manera de neutralitzar l'enemic és fagocitar-lo. Millor amb nosaltres que contra nosaltres, deu haver pensat. Què fem? Acceptar. Segons les seues paraules, les guerres es guanyen en el camp de batalla. Benvingut. Conseller d'Estat. A veure com el seu compte. Falten només unes hores perquè comenci el procés Milo. A les 10 del matí compareixeran davant del Tribunal d'Ordre Públic 10 companys sindicalistes en un juí que fonts jurídiques qualifiquen com el procés polític més important dels últims 3 anys. Moltes coses es ventilaran en el procés Milo. La llibertat sindical, el dret dels treballadors a associar-se per a defensar els seus interessos i, d'alguna manera, el futur polític dels espanyols. Han anunciat la presència en el juí d'observadors pertanyents a associacions internacionals pro drets humans,
així com de delegacions de sindicats, associacions de juristes i moviments democràtics de diversos països. És que no he dormit apenes en tota la nit. I a tu, com et tracten a l'oficina d'afers matrimonials? Encara no li he donat les gràcies. Ni cal que ho faces. Me les han donat ells a mi. Sóc jo qui els he fet un favor. Tenia raó vostè, eh? Hi ha molta faena, sí. Tranquil. Fa anys que no he tingut un dia normal. Avui se celebra el juí contra els sindicalistes. El món sencer ens observa. No vull ni pensar què passarà si els condenem. Perquè no es tracta simplement d'una revolta sindical. Clar, el món estudiantil, els obrers... He de pensar, Maria Teresa. Perdona'm, ja parlarem. És cert, ens ho han confirmat. Se sap si ha sigut un accident o un atemptat? No ho saben. S'ha comentat que ha pogut ser una fuga de gas, però encara no saben res. L'impacte ha sigut terrible. Ha mort en l'acte. Monsenyor, el preparen per a la capella ardent. És la seva dona. Gràcies. Senyors? Al Pardo diuen que Franco ha recomanat calma i serenitat. Bé, hem de preparar telegrames de part del Consell i de la diòcesi. Primer hem d'enviar un telegrama al cap d'estat, Patino. Després a la viuda de Carrero Blanco. I un altre a l'actual president en funcions, que serà Fernández Miranda. I prepareu un comunicat per a la comunitat cristiana i un altre per al gabinet de premsa de l'arquebisbat. Que no s'envie res fins que el govern no doni la notícia oficialment, eh? Si això ha sigut un atemptat, s'ha acabat. Si vol saber què en pense, li diré que crec que és una imprudència que oficie vostè la cerimònia. L'han amenaçat, clarament. No hi hauria d'anar. Com vols que no hi vaig? El príncep don Juan Carlos també ha rebut amenaces. I et puc assegurar que estarà allí. Si no seria donar-los la raó als que no la tenen, Patino. De manera que deixa de romanços i comença a redactar la homilia. Ens n'anem? No podem. Què passa? No ho sents. Han rodejat l'edifici.
fem? Què faig? Continua. Don Vicent. Continua. Bona nit. Bona nit. És el cardenal Tarancón? Sí. Ens han ordenat que l'escortem fins a València. Si fan el favor de seguir-nos? Moltes gràcies. Quin descans. I què fem a València? Esperar. Què? No ho sé.